donada la presentació que ha fet eh, l'anterior ponent, a professor Traiter, que era molt, molt extensa sobre els antecedents, també eh, aquesta focalitzo més sobre qüestions concretes i sobre eh, les novetats eh, en, de la llei 39-2015 sobre iniciativa legislativa i potestat reglamentària eh, que poden afectar més, a priori, eh, aquest és l'anàlisi i després eh, veurem al, al final les conclusions. Respecte de la llei 39 2015, eh, la idea és que les novetats sobre iniciativa legislativa i potestat reglamentària, en principi, el que es plantegen com a novetats són els principis de bona regulació, la planificació normativa, la participació ciutadana i l'avaluació normativa periòdica. Respecte de cada, una eh, cada un d'aquests aspectes, cal veure si són realment eh, novetats i, i fins a quin punt. En primer lloc, parlant de la planificació normativa, el que ens planteja, el, el que planteja la llei 39-2015 és la necessitat, l'obligatorietat d'elaborar un pla normatiu anual que s'ha d'elaborar per, cada, per l'administració pública corresponent que ha de contenir totes les eh, iniciatives legislatives i reglamentàries i elevades al govern o a l'òrgan que correspongui per a la seva aprovació. Aquest, aquest pla anual, eh, que ja ha explicat àmpliament el professor Traiter, eh, té, eh, ha de ser publicat en el portal de, la trans, en el portal de transparència de l'administració pública corresponent i, per tant, té aquesta doble finalitat de, si de planificació i organització de l'administració i també de donar transparència a les actuacions del govern i, per tant, a les polítiques públiques que, eh, que que estan darrere de cada una de les iniciatives legislatives i reglamentàries que es, eh, que es duran a terme. La segona de les novetats, que potser salten més a la vista i a més amb el debat que hem tingut eh, es veu que és el tema que més interessa, és en relació a la participació dels ciutadans en el procediment d'elaboració de normes amb rang de llei i eh, els reglaments. A l'article 133 regula en un mateix àmbit el que, denomin, el que seria justament la participació ciutadana i ens parla restant respecte a la consulta prèvia com de l'audiència i, la, i la informació pública. És important tenir en compte, precisament, que no separen en diversos articles eh, l'audiència, la informació i la consulta, sinó que ho agrupen tot dins, eh, dins precisament d'aquest títol, la de participació dels ciutadans, en quin moment poden participar i com poden participar. La novetat eh, més essencial és el preveure aquesta consulta prèvia a l'elaboració del projecte o avantprojecte de llei o de reglament. Aquesta consulta en els ciutadans té la finalitat d'obtenir de eh, l'opinió dels objectes i les organitzacions representatives o eh, potencialment representatives, és a dir, de tothom qui pugui estar interessat en aquella, eh, en aquella norma. I en concret, eh, aquesta, eh, aquesta opinió ha de versar sobre quatre aspectes, que són els problemes que es pretenen solucionar amb la iniciativa, la necessitat i oportunitat de la seva aprovació, els objectius de la norma i les possibles solucions alternatives reguladores i no reguladores. És a dir, també l'opinió sobre si era necessari o no eh, regular i, per tant, eh, eh, sobre si cal continuar, eh, iniciar la tramitació de la norma. En segon lloc, també es fa referència a l'audiència i informació pública que, com hem dit, eh, la, la, com ha dit el professor, eh, essencialment és... Eh, la novetat és preveure l'obligatorietat de informació pública, però també cal destacar les excepcions que es preveuen d'entrada a la participació ciutadana amb caràcter genèric, és a dir, que s'excepciona del tràmit d'audiència, d'informació pública i de consulta prèvia en els supòsits de normes pressupostàries, en cas de normes organitzatives i quan concorren raons greus d'interès públic. També s'excepciona, eh, en aquest cas, eh, a la consulta pública, és a dir, eh, quines iniciatives no seran sotmeses a consulta pública, aquelles que no tinguin un impacte significatiu en l'activitat econòmica, aquelles que no imposin obligacions rellevants a la ciutadania i aquelles que regulin aspectes, eh, eh, aspectes que siguin parcials. Bé, eh, aquests tres conceptes, el no està definit ni el que és un impacte significatiu, ni unes obligacions rellevants, ni aspectes parcials d'una matèria, eh, significa que aquests conceptes, tampoc delimitats ni acotats, limiten, d'alguna manera, eh, l'essència del que era la consulta pública i, essencialment, la participació, perquè impliquen que sempre es pot eh, acudir en aquests, eh, en aquests conceptes i, per tant, en aquestes limitacions de la, de la participació. Una altra de les novetats, que com a mínim es planteixen com a novetats, de la regulació de la llei 39-2015 són els principis de bona regulació. Eh, en realitat, els principis de bona regulació ja s'havien recollit en la Llei 2/2014 d'Economia Sostenible, si bé ara eh, aquests articles han estat derogats per la Llei 39/2015. Els principis de bona regulació coincideixen pràcticament en la seva totalitat en els que ja s'havien eh, previst a la Llei eh, 2/2014, si bé s'han suprimit els principis de bona regulació relatius a l'accessibilitat, la simplicitat i l'eficàcia eh, de les normes. Sobre els principis de bona regulació, eh, el principi de necessitat i els principis d'eficàcia eh, suposen la necessitat que la iniciativa estigui justificada en raons imperioses, de general identificar, identificar la finalitat de la norma i la necessitat de l'adequació de la norma a, a les finalitats, allò que es pretén i el marc normatiu en el qual s'integra. El principi de proporcionalitat eh, suposa que la regulació ha d'estar estrictament ajustada a la necessitat de satisfer i, per tant, a l'objectiu pel qual eh, s'inicia aquesta, aquesta norma. El principi de transparència, d'acord amb la llei 19, eh, es possibilita un accés senzill, universal i actual a l'expedient de l'elaboració de la norma. Això vol dir no solament eh, el text de la norma, sinó tota la documentació, incloent els informes eh, que hi hagin de ser. I, finalment, respecte al principi d'eficiència, aquest es refereix a evitar, en la mesura de, del possible, les càrregues administratives, per tant, aquelles que siguin innecessàries, i, i també en racionalitzar la gestió dels recursos eh, públics. L'altra eh, novetat que es planteja és en relació a l'avaluació eh, normativa periòdica és, és una novetat relativa en relació a, a la periodicitat perquè l'avaluació normativa com explicarà la Paula després és molts anys que són molts anys que s'està duent a terme i que les normes eh, les normes s'avaluen. Però eh, la novetat justament que preveu la llei 39 és que aquesta avaluació s'ha de realitzar periòdicament i que aquesta avaluació periòdica atenent eh, els principis de bona regulació i la comprovació de l'assoliment dels, eh, dels objectius previstos ha de eh, ha de concluir en un informe que ha de ser eh, públic i que, per tant, eh, conforme als principis de transparència, pugui ser eh, com, consultable per, a, eh, per absolutament tothom. Per tant, per veure si efectivament eh, s'han complert amb els principis de bona regulació, si aquella norma ha complert amb els objectius que es preveia i això servirà de cara a l'elaboració de les polítiques públiques i també a la percepció dels ciutadans i la participació que els ciutadans tindran en noves iniciatives legislatives i eh, reglamentàries. Eh, com ha dit el professor Traiter, el, eh, el context internacional eh, eh, previ a, a, aquestes a, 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 a aquestes modificacions, a aquestes novetats introduïdes a la llei 39-2015, surten d'unes valoracions realment eh, no molt bones en relació a l'ordenament jurídic espanyol. I llavors, eh, també cal dir que... Eh, on has, eh, caldria veure la segona part, no? eh, en, què es van, eh, en què es van inspirar eh, a l'hora d'incorporar aquestes modificacions. El que, van, eh, el que van mirar va ser l'informe que també ha mencionat abans, el Beres Regulation, la, aquesta agenda, en què s'explica, eh, segons, aquesta, eh, segons aquesta iniciativa, la millor regulació es basa precisament en, en fets fàctics, en les proves, en un procés transparent en el que han de participar els ciutadans i les parts interessades, no solament les empreses, els grups d'interès, també les altres administracions públiques, els investigadors, en tot, en tot, en tot el procés. La millora de la regulació a aquest procés el que pretén garantir és que la presa de decisions per part, eh, per part de l'administració del govern sigui oberta i transparent, que els ciutadans interessats puguin contribuir en tot el procés normatiu i legislatiu des de l'inici i eh, que totes les accions i les polítiques eh, es fonamentin en proves i comprensió dels, eh, dels impactes. Igualment, eh, una altra de les finalitats també comentades és que les càrregues normatives sobre les empreses, els ciutadans i també sobre les administracions públiques es redueixin al mínim. En relació a l'impacte de, de la millora de la regulació en l'àmbit europeu, cal destacar que en un primer moment, eh, en la configuració d'aquesta agenda sobre la millora de la regulació, Eh, es va configurar com a eina clau l'avaluació de les normes, l'avaluació de l'impacte que tenia aquestes normes, una avaluació d'impacte no, eh, no solament econòmic, eh, social, eh, sinó eh, també una avaluació d'impacte normatiu respecte de la resta de l'ordenament eh, jurídic. Sempre sense perdre de, de vista que eh, en l'àmbit de la Unió Europea, per tant, la normativa que s'adopta allí afecta també a altres estats i, per tant, la incidència és, eh, és més gran. Actualment, per això, eh... L'actualització d'aquest programa de Vera Regulation porta que, efectivament, l'avaluació de les normes és essencial, però que un altre del... equilibris s'han reconfigurat i, per tant, la participació s'està configurant com un instrument essencial per a la presa de decisions i que, per tant, no solament és necessari avaluar les normes des de l'inici i fer una avaluació final, sinó que la participació ha d'haver essencial per dur a terme una millora de la regulació en el seu conjunt. En aquest sentit, eh, podem veure com s'articula eh, la participació en l'àmbit de, de la Unió Europea, que ens, dona, eh, que ens dona una idea de com és ampli l'espectre eh, en què es permet participar els ciutadans, a les administracions, a les empreses, els grups d'interès en tota la presa de decisions, des de l'inici fins eh, al, final del, eh, al final del trajecte. En aquest sentit la comissió destaca actualment que inverteixen molts esforços eh, molts més que en, en relació a l'avaluació la, la, de l'impacte perquè eh, ja fa molts anys que s'avaluen les normes i per tant ja funciona eh, tot el sistema en augmentar i implementar la participació en tots els nivells. Eh, com veieu en aquest eh, en aquest quadre la participació eh, reverteix en, en, en un primer moment respecte a les polítiques públiques i per tant sobre quines seran les polítiques que s'han de dur a terme i això com eh, com afectarà a la nova normativa si és necessari que hi hagi nova normativa o si simplement eh, s'haurà de modificar. Aquesta participació eh, es divideix en, en, en dos tipus de, de consultes, diguéssim, per entrar en la determinologia que, que, que estem més habituats, que serien els roadmaps, les fulls de ruta o una avaluació d'impacte eh, inicial. Després eh, explicaré la distinció entre amb dues. Per una altra banda, la participació no solament és en aquest procés, en aquest moment inicial, sinó que durant tot el procés d'elaboració de normes és possible una participació de ciutadans, les administracions i els grups d'interès en eh, respecte del text i de, respecte a tota la documentació que es vagi incorporant a mesura que es vagi incorporant, a més de l'informe el, d'impacte, òbviament, perquè com hem dit és, eh, és essencial eh, l'avaluació de l'impacte de, la, de les normes, però així també tots aquells, eh, aquells dictàmens i informes que es vagin incorporant en el procés d'elaboració de normes, perquè hi ha una total transparència en la totalitat, eh, en la totalitat del procés. En aquest sentit, totes les aportacions que, a, que es van realitzant eh... Es van, eh, es van incorporant en una en una espècie eh en una espècie de, de diguéssim, per al nostre vocabulari de memòria que posteriorment eh són pu eh, són publicades també i a més a més es proporcionen en l'òrgan eh corresponent, és a dir, en una primera fase, abans que s'hagi pres la decisió, d'una iniciativa, totes aquesta aquesta memòria de les consultes, de les observacions, de les al·legacions que s'han eh obtingut eh seran per la comissió quan aquesta participació eh s'hagi produït eh a posterioritat a l'adopció de l'acte i que per tant, eh quan ja s'hagi tramès al Parlament, totes aquestes eh tota aquesta participació serà tramès al Parlament i al Consell i així eh successivament. Em eh, aquí a la pantalla teniu exemple, el que passa que no es visualitza molt bé, de eh, com funcionen les consultes públiques a, a nivell de la, de la web de la comissió. Com, va, com veieu o no veieu, el que pregunten és have your say, és a dir, la possibilitat, tu pots dir eh, el que vulguis. Llavors tenim diferents... És que ha quedat tallat. Diferents... Eh, diferents... Aquí... Eh, en un, en, un mateix, en un mateix espai podem participar, aquestes són les que estan obertes, podem participar o bé en propostes, eh, propostes regulatives o bé en un, en un full de ruta, és a dir, quan encara no hi ha, una, no hi ha un text, hi ha una idea, una, una política pública que es vol implementar, i eh, també es pot participar eh, en, un, en una idea però que ja té una avaluació d'impacte fet per la importància eh, que té propostes de directiva o bé en actes delegats eh, de, de regulació. Per tant, com veieu, la participació eh, abarca la totalitat de l'espectre normatiu eh, de l'àmbit europeu. Ara, eh, entenc que cal distingir una mica, potser eh, que és més confús, entre el que diríem que és el full de ruta i l'avaluació d'impacte inicial, perquè tots dos es, eh, es donen lloc en un primer moment, en el moment d'inici, en, en, no eh, en el moment en què encara no tenim un text. Respecte al de, full de ruta, aquest té com a objectiu informar els interessats sobre els treballs de la comissió per tal que puguin proporcionar informació, això que deien aquí, el feedback, i per participar de manera efectiva en les activitats de consulta. La finalitat del full de ruta no és altra que, que la gent pugui expressar la seva opinió sobre la comprensió i també aportar informació rellevant que podria ser d'interès per la comissió a l'hora d'elaborar el, el text normatiu. El contingut del full de ruta eh, és, és, és senzill, eh, com es visualitza són, són dos fulls i mig, tres fulls, simplement eh, descriu el problema que cal abordar, els objectius que cal assolir, es descriuen les opcions de polítiques que s'estan considerant, per tant diverses, encara no hi ha una opció, eh, una opció decidida, i eh, també s'anuncien els detalls de l'estratègia de consulta als interessats, és a dir, quan es consideri que aquesta norma afectarà a determinats col·lectius, ja es preveuen el full de ruta que se'ls donarà el tràmit d'audiència corresponent i que seran consultats específicament perquè aquella norma es considera que els afecta. A més a més... Eh, s'especifica a l'abast de l'avaluació que s'haurà de dur a terme amb posterioritat i es presenten una, una sèrie de preguntes perquè eh, puguin ser respostes que serveixen d'orientació al, eh, als participants en aquest, eh, en aquest procés. Com veieu, és, eh, és, més, és més simple. Pel que fa a l'avaluació d'impacte inicial, aquesta eh, es produeix en, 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 en el mateix moment que es produiria un full de ruta, Té també la finalitat d'informar els interessats sobre el que està realitzant la comissió, però en aquest cas la feina de la comissió està, és eh, ha avançat més, perquè eh, ja ha determinat que aquesta norma, en el cas d'anar eh, de prosperar, tindria una incidència específica en l'aspecte normatiu, en l'aspecte econòmic, que afectaria els eh, ciutadans i, per tant, considera que una participació sobre aquesta norma no es pot realitzar sobre, solament sobre idees o sobre preguntes obertes, sinó que cal que aquesta participació estigui focalitzada ja en un, en, en un estudi previ que, que ha realitzat la comissió sobre l'impacte d'aquesta norma norma que produirà. És a dir, es tracta d'una participació més informada. En aquest sentit, eh, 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 la descripció del problema és molt més detallada, els objectius de la política de les opcions i tots els impactes que es podrien produir en les diferents opcions, és a dir, tant l'opció regulatòria com no regulatòria, com les diferents opcions, totes tindran una anàlisi de cost-benefici, i una avaluació sobre els impactes econòmics, ambientals i socials. Les normes que, estaran, que passaran per, per aquest, diguéssim, per aquest procés participatiu en comptes pel, pel full de ruta, són aquelles en què la comissió considera que, efectivament, a priori, abans de realitzar l'examen, tindran un impacte molt significatiu en l'àmbit econòmic, ambiental o social. En aquest sentit, les preguntes, com veieu així d'entrada, eh, ja és el doble eh, la documentació que està a disposició dels de, de ciutadans de participació Eh, abans eren tres fulls i ara són sis i és molt més concret, sense perjudici de que eh, posteriorment totes, aquests, eh, totes aquestes avaluacions siguin, eh, siguin ampliades. També eh, com veieu, es preveu que, eh, un, un, un apartat específic sobre l'assessorament de l'impacte que serà ampliat i l'estratègia de consulta que en aquest cas es refereix a la consulta en els, eh, en els grups d'interès o administracions interessades perquè estem eh, justament en l'àmbit de la Unió Europea. Finalment, l'altre supòsit de participació és en la proposta normativa, que és quan eh, precisament aquella Eh, aquella iniciativa ja ha estat adoptada per la comissió i està en seu del, eh, del Consell i del Parlament Europeu. Fins i tot en aquest cas eh, és possible la participació i el resultat de, del procés participatiu eh, serà traslladat en el Parlament eh, i en el Consell perquè eh, tinguin en compte i valorin eh, justament eh, el resultat de la, de la participació una vegada vist eh, d'on eh, s'havia inspirat eh, l'Estat, cal veure com aquestes idees poden afectar doncs, a, la, a, la a la normativa catalana. En aquest sentit, eh, la, la nostra normativa, com ja, com ja sabeu i també ja s'ha anunciat abans, ho tenim en, eh, en dues lleis. Eh, la llei 13-2008, pel que fa a l'àmbit dels eh, avantprojectes, a la tramitació dels avantprojectes de llei i a la 26-2010 en l'àmbit reglamentari. Aquest, eh, aquest és l'esquema l'esquema essencial de la tramitació dels avantprojectes de llei que inicien amb l'acord previ eh, del govern que eh, després s'inicia amb, la amb la presentació d'aquest text, l'avantprojecte de llei, amb tot eh, la documentació que correspon, eh, procedirem posteriorment a l'audiència i informació pública, és el primer procés participatiu que, que ens apareix, diguem, en la llei 13 2008, després tindrem els dictaments corresponents, s'aprovarà el projecte de llei i es trametrà eh, al Parlament el projecte de llei on eh, el Parlament té obert també una, un sistema de participació a l'ESCO 169, que es diu, on els, els ciutadans efectivament poden participar també dels projectes que, que s'estan tramitant. Per tant, la participació en el nostre esquema eh, legal la trobem en l'Audiència Informació Pública. Respecte a la llei 26-2010, és exactament eh, el mateix. S'inicia per la proposta del Departament amb el text del projecte, s'incorpora tota la documentació al llarg de la seva tramitació es realitza la consulta eh, interdepartamental, Bé, això ja és eh, l'àmbit de tramitació electrònica que li correspon al Xavier, tenim el primer tràmit de participació a l'audiència i informació pública, els dictàmens corresponents i, finalment, l'aprovació del decret eh, pel govern. Per tant, en el nostre esquema, eh, la participació la tenim eh, en, en la meitat, a l'inici del procés, en l'audiència eh, audiència i informació pública. Quina és l'afectació quin doncs, eh, que aquestes novetats de la llei 39 eh, tenim en, en l'esquema legal? Existeixen contradiccions doncs, entre el que ha previst la 39, és a dir, en les novetats que hem explicat abans i el nostre, i el nostre esquema de tramitació de normes? Bé, eh, jo entenc, al contrari del que ha dit el professor abans, que eh, les novetats de la llei 39 no alteren el nostre esquema legal de tramitació de la norma, perquè precisament es produeixen la nostra tramitació, eh, tant de rang legal com de rang reglamentari, les tenim eh, emmarcades, aquí eh, tenen un esquelet, però el cert és que les tres novetats que són destacables, perquè els principis de bona regulació no cal considerar-los com, eh, com una novetat perquè ja estaven implementats eh, des de feia temps, queden fora del nostre procediment eh, estricte que tenim eh, en la tramitació de, de les normes. És a dir, la planificació anual és que el com que que s'ha de realitzar, és una, és una tasca de, de l'administració del govern, però no està dins de l'àmbit de la pròpia tramitació de la norma. La participació ciutadana, a part de la informació pública i l'audiència, que sí que ja les tenim incorporades en, en el nostre eh, procediment, eh, la consulta prèvia, eh, aquesta consulta és justament prèvia a l'elaboració d'un text, a que existeixi un text i, per tant, és previ al, al procediment d'elaboració de, de normes. Ens queda també no, no ataca les nostres previsions. I finalment, respecte, de la, eh, respecte a l'avaluació, sense eh, perjudici que l'avaluació normativa ja fa molts anys que s'està realitzant i que s'incorporen les avaluacions d'impacte des de l'inici en la documentació dins de la tramitació, i això ho tenim eh, reconegut també eh, dins del nostre eh, mar legal, el preveure que es realitzarà una avaluació periòdica i que es, i que es publicarà un informe sobre el resultat d'aquesta avaluació tampoc afecta en realitat en el nostre esquema en quant a la tramitació estricta de, de les normes. Quin és el... Eh, quin és el plantejament? Bé, tampoc podem obviar eh, que cal fer alguns ajustaments, cal fer algunes adaptacions. Eh, si bé eh, no és absolutament necessari eh, per adaptar-nos sense perjudici de la resolució del, del recurs eh, a la 39 eh, potser fer algunes modificacions més en l'àmbit d'informació pública. Sí que és cert que s'han de realitzar alguns eh, ajustaments perquè s'ha de preveure com encaixem el pla anual, eh, el pla anual, eh, la consulta prèvia i també eh, quina serà la periodicitat d'aquesta eh, d'aquesta avaluació. Respecte d'aquests eh, d'aquests ajustaments. Um, entenc que per, eh, per incorporar eh, les previsions eh, de la llei 39 eh, cal tenir en compte justament la font d'inspiració la font d'inspiració de la llei 39 que ha estat l'agenda de la millora de la regulació i per tant no ens hem de quedar solament en l'addicció vaga i potser certament confusa de l'article 133 i dels altres en què s'esmenta una consulta prèvia sense determinar quin serà l'àmbit i quin serà l'abast de la mateixa sinó que tenim l'oportunitat possibilitat de eh, agafant els exemples que tenim respecte a la Unió Europea de la millora de la regulació, determinar quines seran efectivament les adaptacions i les modificacions que realitzarem en la nostra normativa per adaptar això com cal i d'acord eh, al, als principis justament de, de, de bona regulació. En relació amb el pla, amb el pla normatiu, com ha, dit, com ha dit la Dolors Feliu, fet una mica de, de visió panoràmica a veure com, com està funcionant i el cert és que la pràctica totalitat de les, de les comunitats autònomes han, han aprovat els seus plans, plans normatius, ho han fet de diverses formes algunes com veieu, eh, la Junta d'Andalusia ha aprovat un, un acord, ha fet un acord amb un preàmbul, ho ha explicat i en el seu annex ha hem, referit la totalitat del, del, del pla normatiu. D'altres, com eh, a la Rioja, eh, per exemple, simplement han penjat a la seva web de transparència el seu pla normatiu anual sense necessitat de que s'incorpori un acord. Eh, igualment podem veure eh, les, illes, eh, les Illes Balears que van fer un pla normatiu del 2016 per dos mesos eh, en què també van fer el, el seu acord, el preàmbul i en un annex el, eh, la totalitat de les normes. Aquí a Catalunya també hem aprovat el pla normatiu que està penjat a la, a la, a la web de transparència amb la totalitat del, del llistat de normes en la previsió que s'ha realitzat. Respecte a la consulta pública prèvia, aquí també hem fet una mica de... hem espiat una mica què feien els altres i comencem per, comencem per nosaltres. Tenim a la web de... de transparència, participa, tenim la totalitat de la totalitat de, de possibilitats de participació i aquí sí que tenim, eh, per exemple, participacions en propostes respecte al Pacte Nacional de l'Activitat Física i de l'Esport, però la consulta prèvia a l'elaboració del reglament del desenvolupament parcial de la llei eh, de transparència. En el cas que de que cliquéssim, eh, de que a sobre, se'ns obriria, com ha explicat, perquè és l'exemple que ha explicat el professor Traires, justament una sèrie de, una sèrie de preguntes, el text, la... Eh, aquells quatre punts que hem mencionat a l'inici que fa referència a la llei 39 sobre els motius, eh, els objectius de la norma i eh, els problemes que es, pretenen, eh, que es pretenen solucionar. I, per altra banda, eh, malgrat que puguem tenir aquí també aquestes consultes prèvies, també cal dir que en els departaments, eh, també eh, donat que per la llei de transparència tenim Eh, publicades totes les normes que estan en tramitació, eh, la majoria dels departaments, en, eh, quan, en, quan entrem en el referent de normes en tramitació, podem trobar una distinció en aquelles que estan en informació pública i aquelles que estan eh, en consulta. En aquest cas també, eh, si cliquéssim, trobaríem el, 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 el text de la consulta, que és precisament explicar el, aquest sobre el aprofitaments forestals silvestres no fusters, trobaríem precisament les preguntes de quin és el problema que s'intenta respondre i el departament explicar en detall per què és necessari regular els aprofitaments silvestres eh, no fusters. Si mirem eh, altres comunitats, Navarra, per exemple, inclou la totalitat de les seves consultes públiques en una pàgina, no, eh, diguéssim, no barreja les consultes públiques amb la informació, sinó que les té separades, tot i que es podrien consultar juntes en la totalitat del portal de la transparència, però en aquest és una part específica de consulta pública. En aquest cas, en aquestes consultes públiques, també trobarem la resposta als quatre punts que feia referència a la llei 39-2015 i, a més, quan aquestes consultes són són tancades i, per tant, s'ha finalitzat el període de consulta, realitza un document que recull la totalitat, dels, eh, la, la totalitat de les observacions formulades i després això serà incorporat en l'expedient quan es tramiti l'elaboració de la norma corresponent. Andalusia eh, es, eh, funciona pràcticament igual, realitza un llistat de, tots els, eh, de totes les normes que estan en consulta pública amb el amb amb el text, amb la resposta dels quatre punts de la llei 39-2015, eh, si bé en aquest cas no es preveu que hi hagi un document posterior que eh, englobi la totalitat de, les, eh, de la participació realitzada ni tampoc la valoració eh, que se'n faci. Finalment, respecte a l'Administració General de l'Estat, eh, en el seu portal de la transparència, eh, que has d'anar eh, ministeri per ministeri per trobar eh, la consulta, la, els projectes en tràmit i la consulta corresponent, aquí eh, l'únic que tenien eh, consultes obertes ara era el Ministeri de la Presidència. Eh, I aquí veiem que el que han sotmès a consulta és el text de l'anteprojecte de llei de fundacions amb la seva memòria d'anàlisi d'impacte eh, normatiu i, per tant, el text aquí ja està fet. I no era una consulta prèvia d'una eh, iniciativa i de preguntar i de fer participar la gent, sinó que aquí ja han decidit el que volen fer, ja han elaborat el text, han fet la memòria i ho deixen aquí a la web perquè algú participi eh, si vol. Bé, finalment, eh, sobre el tema de l'avaluació periòdica de la normativa, eh, tinc poc a dir perquè la Paula ja la Paula ja ho explicarà eh, ja ho explicarà àmpliament si bé eh, eh, mencionar respecte del, del real decret que, que abans ha comentat que va ser publicat ahir, el 286-17, eh, que regula el pla normatiu i l'informe anual eh, d'avaluació eh, normativa, que eh, aquest pla, si bé eh, preveu uns criteris sobre els quals s'han d'avaluar. Aquests criteris que estableix aquest, aquest, aquest Reial Decret ja estaven establerts amb anterioritat, ja són els que es, els que es venia fent l'avaluació amb anterioritat i, per tant, no aporten cap, cap novetat, eh, sense perjudici de l'organització pròpia de l'Administració General de l'Estat. Com a conclusió, diria que eh, si bé la llei 39-2015 eh, volia implementar el, el model europeu de millora de la regulació, eh, això és una opinió personal, no s'ha fet de forma totalment completa ni exacta, sinó que ha quedat eh, realment eh, obert, no ha distingit entre els diferents tipus de participació prèvia possibles que existeixen, el que pot induir a confusió, sobre el contingut, és a dir, quins documents han de ser posats a disposició per a la participació, si la proposta ja ha d'estar redactada o si realment es tracta d'un moment inicial en què la gent pot participar sobre una política pública o sobre una voluntat i una idea de regulació, quina documentació s'ha d'incorporar, si han d'estar incorporades les memòries, si s'ha de fer una avaluació d'impacte, en quin moment aquesta avaluació d'impacte ha de ser incorporada, la valoració de, de les consultes que s'hauran de realitzar, eh, en quin moment aquests textos eh, s'han de, de posar a disposició de la ciutadania, si tindrem diferents moments eh, participatius. I, finalment, eh, sobre la finalitat, és a dir, quina era la finalitat d'aquestes millores? La finalitat és una participació real i una millora real de la regulació o és simplement introduir un nou tràmit eh, en l'expedient i, per tant, complimentar també en la línia del que dèiem a la memòria que hem fet o no hem fet eh, la consulta prèvia. Bé, això queda, queda obert i ja, ja decidirà l'administració el, el que correspon. Gràcies. Moltes gràcies, Arantxa. Uh, jo crec que...